Estic aquí amb un nus aquí al bord de fuga, que no sé qui collons ha passat. Aguantant-me per dalt. Una mica de nord a dalt. Són tèrmigues que naixen d'aquí de la paret i a darrere hi ha una mica de nord. No puc girar a l'esquerra. No puc girar a l'esquerra. Els voltors van pel sur. Que guapos, bé, els voltors. Abans ja he volat amb ells. Hòstia! Ui! Uns cap aquí, els altres cap allà. Sort que se'n van. Bueno, alguns se'n van, els altres no. Un dia molt guapo. Però si no trincaves al sortir ja estaves fotut perquè et quedaves a baix. El botó. Mira. Mira aquest cap allà. Aquest cap allà. Mira. Mira-te'ls. Que guapos. Almenys ara van tots. Mira, van tots amb el mateix sentit. Aquí la vessant de nord és molt més pronunciada. Cau cap al barranc del Bosc. Que guapo tota la conca a la boira. Roca Regina sobresortint igual que Llimiana. Bueno, és hora de tornar. Té collons perquè allí dalt anàvem el vent de cara, o sigui, llevant, nord-est, i aquí baix vaia amb el vent de cara, o sigui, sud-oest. I això amb 100 metres o 200... Bueno, tornem a passada. Això que no puc girar gaire. L'esquerra no puc girar. Ara he perdut la cresta i merda, em sembla que ja cap avall.
Aquí Macierol. Aquí el fenòmeno aterrant, que a veure com aterrarà. No puc girar cap aquí, no puc girar. No puc girar cap aquí. Aquest freno, no sé què collons ha passat aquí.